100% català. Periscope, le magazine 100% catalan. Se sap de memòria tots els manuals d'història, de la nostra història, aquesta petita història local de gran importància. Lluís, avui ens vols parlar del naixement del barri de Sant Jaume al segle XIII, és això? Això mateix, m'agradaria tornar sobre la gènesi d'un barri que té una reputació explosiva, la història ens envolta sempre i el nostre paisatge és a vegades un testimoni o un relat del passat. De fet, per saber on anem, hem de saber d'on venim. Per exemple, per entendre'n Seb, hem de saber que va néixer al sitio de les proves nuclears de Hamoudia, Algèria, cosa que li va valdre el malnom de Gerboise Bleu de petit a l'escola, o encara la seva infància difícil, criat per una parella de senglars radioactius al bosc de Sant Esteve. Tot això impacta un home. Mais n'importe què, allez va, tira, de què vols parlar? Sant Jaume, doncs, és el barri més pobre de França, però el més ric d'un punt de vista artístic, cultural i històric. El barri neix sobre el Puig Menor de la ciutat cap al 1243, batejat pel seu rei, en Jaume I. Al principi, una església, unes quantes cases a fora de les muralles i un hospici reservat als leprosos. El rei, en Jaume, decideix ordenar el puig per acollir el creixement de la població. La seva dona, la reina Iolanda d'Hongria, decideix imposar als jueus d'instal·lar-s'hi per controlar més fàcilment les taxes que la comunitat li pagava. Una forma d'extorsió reial. Se forma un cai jueu fortificat per protegir-se de la resta de la població. A l'entorn d'aquest cai se desenvolupa l'economia de la ciutat. Perpinyà esdevé un punt important de la ruta de la seda, que marxava de la Xina per anar fins a Anglaterra. Perpinyà s'imposa pels seus teixits al segle XIII i XIV i el barri s'imposa per la seva aglomeració de banquers, mercaders, teixidors. Una mena de Wall Street medieval i rossellonès. Així se construeixen palauets, banys públics, escoles, universitats, convents i, ben cert, cases de barets i tavernes de joc. Això. Aquesta ciutat dins de la ciutat, parlaves del cai, que és desaparegut ara, és això, no se'l veu. El CAI té un paper important al si de la xarxa de les comunitats jueus de Catalunya i del Mediterrani. Aquesta petita ciutat, com deies, dins la ciutat, acull fins i tot un cèlebre filòsof i teòleg jueu, Menahem ben Salomó Haimeri. Bé. Aquest lluita per la tolerància entre els jueus i els gentils i contra les supersticions i l'astrologia que impedeixen el lliure arbitre dels individus. El CAI acull també Profiat Duran, al segle XIV, astròleg del rei Joan I d'Aragó, matemàtic, historiador i teòleg. Amb la pest al segle XIV, els jueus són acusats de matar la mainada de la ciutat, pateixen dos avalots antisemites, el 1368 i el 1392, malgrat la protecció del rei. Finalment, el 1492 són expulsats pels reis catòlics, el CAI desapareix, com deies, per deixar plaça al convent dels mínims, on ara podeu admirar les fotografies de Bisa al setembre. Moltes gràcies.